Benvinguts a un nou unboxing, càmera en mà, fil footage, Bruja de Blair, de Norma Editorial. A veure què tenim en aquest caixot de Norma Editorial. Tallem amb el cúter, per aquí, per aquí, per aquí. Molt bé, va la xaguai, ja no surten aquelles cargolines. Ah, paperet. I què tenim primer? Monstres, després de l'integral, ja aquí comença, continua la sèrie amb el número 6. Baltimore, aquests spin-offs que surten de Hellboy, de tot l'univers Hellboy. Lady Baltimore, en aquest cas. Una cosa que em fa molta gràcia, no tinc ni idea massa bé de què és, però m'interessa la ciència-ficció. Història de la ciència-ficció. A veure què tal. Què més tenim? Oh, Totxaco el canto, Totxaco el canto, Totxaco, Totxaco. Hòstia, què és això? Mare de Déu, senyor. Oh, ah, Decorum. Decorum integral, molt bona pinta. Traiem paperassa. Persevan, el número 3 de Persevan, d'aquest clàssic del còmic franco-belga. I un altre clàssic, que és ni més ni menys que el Corto Maltès Tango Media Luz, l'edició en blanc i negre de Tango. I per acabar, un altre clàssic, Enki Bilal, Leyendas de Hoy, la feina que va fer Bilal amb Cristín, amb el guionista Cristín, un Bilal pretèrit, amb un integral de totes les seves històries des del 1975 al 1977. Molt bé, doncs, déu-n'hi-do el que tenim per comentar properament en el Friki Online. Salut, de llegir còmics!